El Southland és una regió de forts contrastos. A l'oest s'enfila travessant espessos boscos tropicals i a l'est l'interior és sec i escarpat. És plena també de grans llacs que es troben entre verds turons i donen lloc a uns paisatges realment espectaculars, com aquest del Javier Lake. Wanaka és un cuidat centre turístic i de vacances, ideal per navegar, pescar i fer esquí nàutic a l'estiu, mentre que a l'hivern el principal atractiu són les seves pistes d'esquí molt properes. Aquest és un hotel de l'any 1860, situat a la vall de Cardrona, que va ser el campament base dels cercadors d'or d'aquella època. El temps sembla haver-se aturat un parell de segles enrere en aquest pintoresc indret. El llac de Te Anau constitueix el punt de partida per visitar el Fiordland National Park. Des d'aquí parteix la preciosa carretera que porta al Milford Sound, un dels fiords més coneguts del món. Malauradament, el temps no ens va acompanyar i poc vàrem poder veure. I el mateix ens va passar amb el Mirror Lake, el llac dels miralls. Som a Queenstown, a la vora del llac Wakapito, una destinació de vacances voltada de bellíssims paisatges. A l'hivern és una estació d'esquí molt coneguda pels amants d'aquest esport. Christchurch és la ciutat més gran de l'illa sud i compta amb importants edificis que recorden el seu passat colonial britànic. És un ambient que sovint transporta a l'Anglaterra del segle XIX. La nostra darrera imatge de Nova Zelanda serà la d'aquesta cafeteria de nom tan familiar, Barcelona. I des d'aquí vam viatjar a la Polinèsia, bressol del poble maori.